Per això ara volen saludar a Cristina Borrallo, que ella és la vicepresidenta d'Asofim Balears, per saber, ells que ho han estudiat, com podem estalviar amb això del batch cooking. Cristina, molt bon dia. Bon dia, Xisco, bon dia a tothom. Encantat de saludar-te. Jo he llegit un article que heu publicat on parla dels beneficis d'aquest batch cooking. I jo te vull demanar, com a experta, com a economista, que això també s'ha de tenir en compte, planificar la nostra compra setmanal és la millor manera de controlar el pressupost? Bueno, és una eina, és un poc el que ha comentat Paquita, realment el concepte batch cooking no és algo que s'hagi inventat ara, simplement se li ha donat la nomenclatura anglosaxona, però realment és aquest cuinar de fondo que comentava na Paquita ara fa un moment. És una eina més que tenim, que poden tenir les famílies per organitzar-se millor el seu temps i els seus recursos. No deixa de ser un mètode de menjar també més saludable, que permet estalviar, la factura, especialment la factura del llum, realment, per el que s'ha estudiat en termes econòmics, suposa un estalvi, és així, i també per una altra banda, de més de consum, no? Que és el que defensam a l'Associació de Consumidors, que també tindrem un consum molt més responsable i en aquest cas un consum també més saludable. Clar, tu deies consum responsable, consum saludable, estalviem el llum, perquè evidentment d'una vegada ja en sortim, per tant llum i gas, no hem d'estar tot el dia on so foc, on so vitroceràmica encesa. També estalviem en medicines, perquè si és menjar més saludable, evitant més visites en el metge, perquè les vitamines ja les aconseguim amb allò que menjam, i també supos que per aquestes despeses formiga de darrera hora, no? Que són aquestes compres de darrer moment, que si cuinant cada dia sempre te falta una ceba, un porro, dius, és que ara me falta un poquet de nata, i vas en el súper i la tentació hi és. Acabes, veus unes napolitanes i la carn és dèbil, el manco sa meva sempre ha estat debilíssima, i jo mai he estat capaç d'anar a un supermercat a comprar només una cosa. En 3 per 1 jo sempre és un mínim de 5. Supos que evitar aquestes visites en el súper, tu com a economista me diràs que és allò que he de fer per mirar de controlar la despesa que nostra. Sí, és un concepte un poc general, és un poquet tot el que comentaves perquè tot està relacionat, no? Efectivament, si mengem molt més saludable també passarem menys temps en el metge i per tant consumirem menys medicines. Per una altra banda, estalviam les famoses despeses formiga, que sembla que no, però dia a dia una família de 3-4 membres, pues, cada dia tira, són dopers a finals de setmana. D'aquesta manera tu planifiques el que has de consumir, consumeixes productes molt més saludables i estalviam aquests gastos, aquestes despeses diàries que te veus a darrer moment, no tens res fet i tires, o menges menys saludable o consumeixes altres productes que són més cars. És un mètode de planificació, realment és un concepte un poc més ampli, no? És un concepte un poc de planificació de vida, per així dir-ho. I que també depèn, com tu dius, també depèn del teu tarannà, no? Jo que som zero organitzat, també me donaria una mica d'estructura per organitzar altres coses de la meva vida, començant per organitzar el menjar i després també respectam millor els horaris, te dona com a rutines, que això també és bo en el dia a dia. Sí, és que aquí hi ha un estalvi de temps que és fonamental. En el concepte batch cooking, l'estalvi de temps és lo primordial, perquè realment tens més temps per dedicar a altres coses, però, clar, és el que comentàveu ara fa un moment, has de dedicar mínim un dia sense la setmana i no són 2 hores. Nosaltres, per lo que hem estudiat, 3, 4, 5 hores un dia a la setmana has de dedicar-hi, perquè realment, planificar tota la setmana d'una unitat familiar, no és el mateix estar tot sol, no? Però una unitat familiar, pensem de 4 o 5 persones, has de preparar, has de dedicar-li moltes hores a fer una bona planificació setmanal de lo que has de consumir. I, Cristina, també dependrà de la qualitat dels aliments, aquest estalvi. Ho dic perquè, per exemple, en aquest programa hi ha na Marta, ara hi som na Marta, na Joana i jo. Na Joana és molt de la llagosta. Ella, en el seu batch cooking, el marisc no hi pot faltar. I na Marta Ganau, per exemple, sempre compra productes d'alta qualitat. Ella quan veu una etiqueta bio o eco, s'hi fua. Clar, jo som, per exemple, més senzill. També s'estalvi dependrà... Exacte. S'estalvi dependrà d'aquest sentit d'allò que introduïm dins aquestes carmanyoles que facem, no? Claro, perquè el concepte del batch cooking ja no és un poc el que na Paquita comentava, no? És cuinar de fondo. Realment el batch cooking el que està pensat és per planificar carmanyoles per cada dia de la setmana per tots els components de la unitat familiar. Claro, això és important perquè també depèn dels productes que consumeixes habitualment ho podràs fer o no, perquè hi ha altres productes que deixen de ser tan saludables quan estan determinats dies guardats o congelats, no? El que s'intenta
bueno, el que s'intenta afavorir amb aquest concepte és emplear els mateixos o semblants ingredients en diferents menjades, no? Però clar, si tu ets molt d'un aliment en concret que no se pot guardar o no se pot congelar, doncs evidentment tal vegada aquest mètode de planificació no és el millor per tu, no? Llavors has de mirar un poc quins són els teus hàbits i en funció d'aquests hàbits fer-te una bona planificació. Cristina, abans na Paquita mos comentava que abans d'anar a comprar era més interessant obrir la gelera, mirar què és allò que teníem. En Xisco ara que quan van al súper a cercar una cosa sempre té la tentació de comprar-ne una grapada. Has d'anar sense fam. Sí, però també és cert que, per exemple, jo me'n recordo molt de la meva predina anava cada dia pràcticament a comprar. Ara li fa falta pollastre, anava a cercar el pollastre. Hi anava molt en el dia a dia. Nosaltres ara mos hem avasat només a fer la compra un dia a la setmana, el dissabte, anar a fer la compra grossa per tota la setmana. Què és allò que podem fer per tenir una bona planificació també de la compra que hem de fer? Clar, és que tot ha canviat, no? Fa una generació tal vegada doncs, hi havia una persona a casa més que una altra, no? I el nostre sistema de vida era diferent. Ara ens trobam doncs, amb una generació que tothom, o dos membres de la unitat familiar, o si és una unitat familiar monoparental, fa feina, no? Per tant, tens menys temps a dedicar-hi per poder cuinar, llavors t'has de cercar la vida d'una altra manera. Nosaltres, per el que hem estudiat des de l'associació, és fer una compra setmanal gran, i després un dia entre setmana que te permeti comprar aquelles coses que te faltarien per arribar, diguéssim, fins en el dia que comences a cuinar. Val? És a dir, si, per exemple, compram el dissabte, doncs un dia a la setmana entremig d'aquest dia entre setmana, comprar el que te falti per poder arribar en aquest dissabte o diumenge, que és quan solem cuinar, no? Un poc el que hem estudiat. Però, bueno, al final és adaptar aquest mètode a lo que a la família li vagi bé. No, en el fons no és que sigui un concepte que s'hagi de sí o sí implantar a la família, sinó adaptar-ho als hàbits, a l'alimentació que tinguis normalment, i a partir d'aquí construir un poc la planificació. Una mica com cantaven els Harsha, llibertat sin ira, que cada família vagi aplicant allò que consideri oportú a casa, si es vas tu quina és una opció, doncs endavant. I Cristina Borrallo, vicepresidenta d'Assofim Balears, moltes gràcies per tots aquests consells. Jo he estat aquí apuntant, me'n vaig amb un munt de notes, ara arriba que nostre ho posaré tot en pràctica. Una abraçada molt forta. Gràcies. Moltes gràcies. Adéu. Fins aviat. Bon dia. La Paquita te mira.